Bon dia a tots i totes. Sabeu que des que em vaig incorporar com a conseller delegat, una de les feines que me vaig autoimposar era conèixer molt bé l'empresa i per això he estat visitant els centres, us he estat saludant a molts de vosaltres i sobretot us vull agrair el tracte que heu tingut amb mi en totes aquestes visites. Però vull fer un pas més i poder conèixer-vos a vosaltres d'una manera més directa i poder seure i conversar, parlar, que m'expliqueu com veieu les coses, que m'expliqueu el que considereu, el que vosaltres penseu que val la pena compartir amb mi, que jo també em pugui explicar i us pugui dir com veig les coses. I és per això que us voldria convidar a algú tan simple com fer un cafè i que puguem seure i que ens puguem veure. Per tant, us llanço aquesta proposta. Fem un cafè?